Avui li toca al meu amic, professor de llengua i literatura catalanes i escriptor, el meu amic Albert Vilanova, qui va publicar l'any passat aquesta extraordinària i divertidíssima novel·la L'Ingenu, amb el nostre editor comú i compartit de Stomber Editorial. Vaig estar a la presentació d'aquesta novel·la i vaig comentar llavors que era, i és veritat, una de les presentacions més divertides a les que havia acudit mai. La presentació va ser com és l'Albert, com és el llibre, divertida i alhora intel·ligent. Aquesta novel·la és una novel·la d'humor, però jo vaig escriure una ressenya en la que també apuntava que conté un punt de tragicomèdia també, perquè bé, hi ha una crítica al sistema laboral, hi ha un acomiadament, hi ha una, més que una crítica, una evidenciar com la ciutat de Barcelona s'esvirtua en algunes barriades o perd la seva essència. És una història també d'amor i desamor, de decepcions personals, però sempre traspua aquest humor, aquest to tan divertit, sobretot en els diàlegs que té la novel·la. La novel·la i el llibre s'inicien amb dos textos dels senyors autors Enric Humà i David Cirici, que el van acompanyar a la presentació. I bé, podria aprofundir més en el tema. Si a algú li interessés, hi ha una ressenya meva en el meu blog que em parla de la presentació i em parla del llibre, però jo resumiria senzillament dient que un escriu com és. Aquesta novel·la és una novel·la divertida i intel·ligent, senzillament perquè Albert és així, és divertit i intel·ligent. I bé, jo vaig a llegir quatre pinzelladetes. La primera, que ja diu molt, què pensaríeu d'una novel·la que comença amb aquesta primera frase? La gavina sobrevola el tram final del Besòs amb cara de mala llet. Això per començar. Ja la primera frase cobreix allò que els escriptors tenim tanta dèria, no? De la importància d'una primera frase. Aquella primera frase ja t'invita a continuar llegint, perquè saps que allà darrere d'aquella primera frase no hi ha un escriptor convencional, com no ho és l'Albert. I bé, després hi ha fragments com ara aquest que il·lustren aquest minimalisme que també hi ha a la novel·la, de la descripció de moments minúsculs i quotidians que dibuixa tant i tan bé l'Albert, com ara aquest. «Sona bé, oi, nena?», li va dir un dia la mare, quan totes dues eren a la cuina. La mare s'eixugava les mans després de netejar unes cuixes de pollastre i semblava tenir el cap en una altra banda. Però, per la Queralt, el recolzament de la mare significava molt. Bé, una escena quotidiana. També m'agrada molt d'aquesta novel·la els diàlegs, com deia abans, no només perquè són molt frescos i molt directes i molt realistes de situacions comunicatives, sinó perquè a més estan escrits tal com parlem. I té el seu mèrit perquè de la ploma d'un filòleg com és l'Albert, un llicenciat en Filologia Catalana i un expert que a més és corrector i ha corregit llibres, escrigui els diàlegs tal com parlem al carrer, és alguna cosa que a mi em va semblar un encert, que jo sempre he defensat, inclús amb els meus mateixos textos, que de tant en tant escric en català, i per tant, per mi són un encert. Podria posar infinits exemples, però ja la llegireu.
Um, I bé, una altra pinzelladeta que em va agradar molt, d'amor, d'un amor ingenu, si vols, no? De com recorda el protagonista el seu primer amor, i diu: el Rafa era el que la Caral necessitava, algú sobretot fàcil de fer anar, algú de tota la vida, dels que ella entenia, que no la tabalés, de qui pogués refiar-se. I al Rafa, la Caral, li havia agradat tota la vida, molt. Només imaginar-s'ho ja s'emocionava. Sortirien, serien nòvios, aquella noia tan bonica seria la seva parella, es ficarien al llit i farien marranades. Bé, l'ingenu, Albert Vilanova, una tragicomèdia urbana, divertida, intel·ligent, de denúncia, editorial Stomberg, no us la perdeu.